L'Associació de Famílies Nombroses de Catalunya denuncia que en els transports públics de l'àrea metropolitana de Barcelona no s'apliquen els descomptes a què tenen dret per llei i també per dues sentències judicials. L'última del Tribunal Suprem, del mes de maig passat. El silenci de l'autoritat del transport metropolità està acabant la paciència a aquestes famílies. Demanen la dimissió del director general de l'ATM i l'aplicació immediata dels descomptes. Una família amb 3 o 4 fills ha de pagar un 20% menys i, si en té més, la meitat de la tarifa, de qualsevol tarifa. Pensem que en un estat democràtic estem perdent la confiança en les institucions públiques i això és un dels béns més preuats que té tota democràcia i penso que estan jugant una mica amb foc. Jo penso que haurien de tenir més en compte les necessitats de les famílies en les polítiques del dia a dia i sobretot, ja dic, no estem reclamant que es faci res de nou sinó que es compleixi el que la mateixa llei ells mateixos han votat i ells mateixos ens han venut a les eleccions als ciutadans dient que fan això per les nostres famílies i el trist és que 8 anys després no ho compleixen i segueixen sense complir-lo. Expliquem un conflicte que s'ha d'arreglar. Unes 60.000 famílies nombroses a l'àrea metropolitana de Barcelona paguen més pel metro o per l'autobús del que els tocaria pagar. La llei i dues sentències judicials els emparen, estableixen descomptes d'entre un 20 i un 50% en totes les tarifes, però la realitat és una altra. Asseguren que l'autoritat del transport metropolità, l'ATM, no respecta aquesta obligació. Per això, després de reiterades reclamacions, ara demanen la dimissió dels màxims responsables d'aquest ens i no descarten mobilitzacions de protesta. És incomprensible en un país democràtic on els responsables de les institucions estan al servei dels ciutadans que incompleixin la llei, que incompleixin sentències judicials i que a més amb això estiguin fent un greu perjudici econòmic a les 77.000 famílies nombroses que estan reconegudes amb títol oficial a Catalunya i que sobretot estiguin negant un dret i un benefici social en uns moments de greu dificultat i de crisi econòmica com tenim ara a les famílies que més ho necessiten. Ja hi ha resposta a aquestes acusacions. L'ATM s'ha defensat dient que estan preparant una normativa per aplicar aquests descomptes, però que encara trigaran uns mesos a tenir-la llesta. Doncs precisament en els trajectes de tren de mitjana i llarga distància les famílies nombroses tenen descomptes a diferència del que passa amb les rodalies i la resta de transports interurbans. I això és el que denuncien precisament des de l'Associació de Famílies Nombroses de Catalunya. Recorden que la llei obliga que se'ls facin descomptes d'entre un 20 i un 50% i tenen dues sentències judicials que els donen la raó. Després d'anys de reclamacions, ara demanen la dimissió del president de l'Autoritat Metropolitana del Transport per ignorar les seves obligacions. És incomprensible en un país democràtic on els responsables de les institucions estan al servei dels ciutadans que incompleixin la llei, que incompleixin sentències judicials i que a més amb això estiguin fent un greu perjudici econòmic a les 77.000 famílies nombroses que estan reconegudes amb títol oficial a Catalunya i que sobretot estiguin negant un dret i un benefici social en uns moments de greu dificultat i de crisi econòmica com tenim ara a les famílies que més ho necessiten.